Racons de Sant Fost. Benvinguts. Entitats amb entitats. Molt bona tarda i benvinguts a un nou espai de l'entrevista a les entitats de Sant Fost. Amb nosaltres, a l'estudi de Ràdio Sant Fost i al 103.1 de la FM, tenim a la Marisol Juan i a la Jessica Santacreu, presidenta i secretària, respectivament, del grup del Teatre Segle XX, molt probablement una de les entitats més veteranes del nostre poble i amb més història. Molt bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Marisol, començo per tu. En quin any neix Segle XX? El segle XX neix el 1970. És l'any que nosaltres creem el grup. Som un grup de joves, ens ajuntem i decidim fer diverses activitats, entre elles el teatre, i d'allà es comença a sortir el grup de teatre. O sigui, estem parlant ja de 55 anys, de història. Sí. Molt bé. I com surt aquesta idea? A veure, en aquell temps no hi havia masses coses, vull dir, s'ajuntava tot el jovent i el Manel Insa va ser el promotor del grup. Vam crear el grup amb 3 seccions. Una era fotografia, que a ell li agradava molt, l'altra era el teatre i l'altra era la muntanya, que és el que fèiem els nois joves que anàvem a la muntanya. I d'allà van sortir el grup de teatre. Per què Segle XX i no un altre nom? No. Segle XX... Vam estar barrejant molts noms en aquell temps, molts noms, i no sabíem què fer, no sabíem quin posar, i al final vam posar Segle XX. I en el de muntanya li vam posar GAM Segle XX, que són els 2 noms que fem servir. Sabem i coneixem que teniu un extens programa d'activitats durant tot l'any. Explica'ns una mica el que feu, Jessica. Doncs durant l'any fem diferents obres de teatre representades pels diferents grups que tenim. Tenim infants, preadolescents, adolescents, adults. Després fem al final de curs d'aquestes representacions dels grups més infantils. Fem la mostra de teatre, que la fem ara a l'octubre. I els pastorets, que els fem per les dates nadalenques, igual que els Bondi Pastorets, que és una versió més gamberra dels pastorets. I també fem la Flama del Canigó. I quantes persones teniu actualment dins del grup? 58 persones. 58 persones. Això suposo que va variant cada any, m'imagino que va entrar i sortint gent. Sí. L'any passat érem 58 exactes, aquest any està per veure, però de moment 58 estan confirmades, o sigui, podria ser que fóssim algun més o algun menys. Molt bé. I com teniu distribuïdes les tasques a l'hora de muntar una obra? Vull dir, m'explico. Hi ha actors, però també deu haver-hi part de gent que fa la part tècnica, no? Imagino, el so, els llums... Sí, tenim el director, que és una mica la persona que decideix el guió i que defineix una mica com serà aquesta escenografia, aquest vestuari, quins seran els actors, les actrius, però després té persones que l'ajuden a portar al lloc aquesta escenografia, a buscar aquest vestuari, i després hi ha una persona que és el tècnic de so i llums, que és el que s'encarrega d'aquesta part més tècnica. Qui és el director actualment? Hi ha diferents directors. Hi ha diferents. Sí. Segons el grup? Segons el grup, sí. Molt bé, perfecte. Com participa el jovent? M'has comentat que teniu apartats, diguéssim, de gent més jove, de gent més gran. Com veieu la participació del jovent en el Teatre Segle XX? Esteu satisfets d'aquesta participació? Sí. O sigui, a partir dels grups que tenen entre 13 i 14 anys ja se'ls comença a ensenyar una mica més com seria més el teatre en si, no només actuar, sinó tota la tasca que hi ha al voltant, no? Comencen a fer petites coses del decorat, petites escenografies, perquè comencin a veure que no arriben allà i ho tenen tot muntat, com quan són més petitons, sinó que ja comencen a fer aquestes coses. També se'ls dona l'oportunitat de participar, si tenen alguna idea en el guió o mentre actuen, per incentivar una mica, no només que no sigui actuar, sinó que vegin totes les tasques que té el teatre. Marisol, quines dificultats us trobeu a l'hora de desenvolupar la tasca? Dificultats en quant a la gestió. Nosaltres, entre 2 o 3 persones, ens ho anem solucionant. Diguéssim, invertim bastantes hores, però bueno, això és el que hi ha. La dificultat d'aquest poble potser és
al públic. L'assistència de públic. Al públic li costa molt, fa molts anys que fem teatre i encara hi ha gent que pregunta feu teatre? A on? És una mica. Però bueno, intentem fer publicitat pel diari, després, ara en aquest cas ho farem per la ràdio, posem pancartes, posem cartells i les xarxes, vull dir, la Jèssica se n'encarrega de les xarxes que surt a tot arreu. Per part nostra ja sabeu que des d'entitats també intentem posar la nostra gra de sorra, però sí que és cert, i ja sé que no us serveix de consol, però aquest problema em penso que està en la majoria de les entitats de Sant Fost. És normal. Lluitarem perquè això canviï. Quins ajuts externs teniu? Nosaltres tenim una subvenció de l'Ajuntament i després també l'Ajuntament ens cedeix el local. Sense local, vull dir, suposo que ho tindríem molt més malament, vull dir, el tenir el local i l'escenari per poder ensejar, això és el tot. Això és el tot. Porteu la vostra activitat a d'altres poblacions? Sí, hem participat a diferents mostres de les Garrigues i també participem a la mostra infantil que es fa de teatres de la Federació de Catalunya de Teatres Amateurs i també la juvenil, tot i que aquest any ja s'ha deixat de fer, i això fa que anem a altres poblacions. Abans teníem intercanvis amb altres pobles per aquí del Vallès, però aquesta situació ha canviat bastant i ara els intercanvis són molt difícils de fer i és més en participació de mostra. Tu participes i t'agafen bé i si no, doncs no tens aquesta oportunitat. He llegit, perquè m'he informat una miqueta sobre vosaltres, de que va obtenir el Premi Arlequí de mans de la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya el 2021 per fomentar el teatre infantil i juvenil. Expliqueu una mica. Va ser molt emocionant, de veritat, perquè és un premi, encara que aquí no se li dona molta importància, és un premi molt important que fa la Federació i no a tothom els hi donen. I a nosaltres, com que portem tants anys promocionant sobretot el teatre infantil, doncs ens el van donar i la veritat és que va ser un acte molt maco i va ser molt emocionant. Aquestes són les coses que el poble les ha de conèixer. A veure, quan ens van donar el Premi Arlequí, nosaltres a la fira d'entitats o no sé si era Nadal o no sé què, vam posar una parada i vam posar el premi allà i teníem els llibres dels 50 anys perquè la gent els agafés. Vull dir, vam intentar aquell any fer una mica perquè la gent no ho sapigués. El 2024, aquest any passat, creeu el grup de dones. Bueno, això fa molt temps que hi havia... A veure, les mares portaven els nens al teatre i doncs m'agradaria fer teatre i m'agradaria fer teatre i m'ho havien dit moltes vegades, però bueno, quan treballava era més difícil. Després vaig dir, vale, doncs anem a fer-ho i vam fer un grup de mares i s'ha anat apuntant gent i bueno, ha quedat un grup de dones que fa teatre. Molt bé. I més coses. Aquest passat 2024 també es fa la primera mostra de teatre amateur Martorelles. I vosaltres allà esteu. En qualitat de què esteu a la primera mostra de teatre de Martorelles? Bé, a Martorelles va passar una cosa. Aquí als espais tenim tanta gent que no hi cabíem. Després, en una de les reunions vam decidir que també ens faríem associació de Martorelles i som associació dels dos pobles. D'aquesta manera tenim un espai per ensejar en allà i un espai en aquí. Quan entres en un altre poble et demanen col·laboracions i com que a nosaltres ens agrada fer teatre i volem que es promocioni el teatre, vam començar a fer una mostra de teatre. Petita, sí, però es va fer una mostra de teatre perquè la gent es comenci a enganxar al teatre. En quin escenari es va fer a Can Carrancà? Sí, al Carrancà. Té continuïtat aquesta mostra? Vull dir, el 2025 veurem la segona? Sí. Sí? Vale. Doncs, parlant de mostres, aquest any 2025, si no estic equivocat, tindrem la 46a mostra de teatre amateur de Sant Fost. Sí. Molt bé. Estem molt a prop dels 50. Suposo que estareu preparant alguna cosa gros per aquí 4 anys, o no? Sí, alguna cosa farem. Veig que no voleu revelar res. Bueno, aquest any fa 25 anys dels Bundi. El que sí que aquest any volem celebrar és el dels Bundi Pastorets, que fa tant temps que... Els Bundi Pastorets els escrivim nosaltres cada any
i ara, com que és un aniversari, doncs aquest any farem una mica de festa grossa. Home, la veritat és que és molt divertit, Des d'aquí ho diem, en definitiva tot el que feu vosaltres és molt, molt digne i s'ha d'anar a veure. Els Bundi Pastorets és que és una passada, és molt divertit. Quant temps dediqueu aproximadament en hores cadascú a l'entitat? Ja sé que deu ser molt variat, Sí, és molt variat, és molt variat. Les persones potser que estem com una mica més implicades, de setembre a desembre, entre 10 i 15 hores setmanals no ens les treu ningú, perquè se'ns ajunta tot. Sí, se'ns ajunta la mostra, se'ns ajunta els pastorets, els Bundi Pastorets, i aquests mesos anem molt, molt, molt carregats de temps, tot i que sempre intentem començar abans de l'estiu, però clar, sempre queden coses per arreglar ara. Quina és la pròxima activitat, la que tenim més a prop ara? La 46a mostra de teatre, sí. Quines són les obres que presentaran? Serà del 5 d'octubre al 9 de novembre, tots els diumenges a les 6 de la tarda a l'Ateneu de Sant Fos, i comencem el primer diumenge amb La importància de ser franc, d'Oscar Wilde. El 12 d'octubre Escolta, mira i mata. El 19 el Súper. El 26 Les 6 dones de Shakespeare, del grup de teatre d'aquí de segle XX. El 2 de novembre Fitzroy, de Jordi Galceran, i el 9 de novembre El mètode Gronholm, també de Jordi Galceran. Com puc formar part del grup de teatre segle XX? Soc un salfostenc que m'interessa el teatre, ara me n'entero per la ràdio que hi ha un grup de teatre que sembla que és nou, només porta 55 anys, i ara m'agafa la il·lusió i dic, vull formar part, com ho tinc que fer? Doncs mira, qualsevol divendres et pots passar per l'Ateneu de Sant Fos, que allà estarem i t'atendrem encantats i encantades. Molt bé. Alguna cosa que afegir? Bé, el que voldria és a totes les persones que ens estiguin escoltant que, a més de quedar-se a casa, que vinguin al teatre, que és un espectacle cultural i que està molt bé i que us esperem a tots, a tothom, i veniu a passar-vos-ho bé. Senzillament això. Molt interessant la conversa amb segle XX. Com dèiem, una entitat veterana, si no es feien els càlculs, la quarta més veterana del poble, després de la Unió Esportiva de Sant Fos, de 95 anys, el Humboldt 68, Pessebre Vivent 58 i vosaltres 55, o sigui que alguna cosa estareu fent bé per haver perdut tots aquests anys. Us agraïm la vostra presència aquí a l'estudi de Ràdio Sant Fos, com us dèiem, i aprofitem per animar els sanfostencs a participar i gaudir del teatre aquí, a casa nostra, sense anar més lluny, a Sant Fos de Capcentelles. Moltes gràcies i fins aviat. Gràcies a vosaltres.